Ui! Hola, unicorns, com esteu? Com si això no estiguera preparat. No, què va? Per a res. Bé, el que vinc a contar-vos avui és l'experiència que vas tindre com a presentadora. En aquest cas, la presentadora del Festival MICE, que és la Mostra Internacional de Cinema Educatiu, que, com bé diu la paraula, va dirigit als centres, a les escoles de tot el món. Sí, de tot el món. Ells el que fan és curtmetratges, llargmetratges, documentals, i la MICE s'encarrega de seleccionar els premiats. Em varen cridar per això, per a presentar ixa gala, ixa lectura dels premiats. Bé, òbviament va ser una gala xicoteta pel que moltes i molts sabeu, no cal que ho explique. Coronavirus. Si no poguereu seguir la gala per streaming, així vos deixe un breu resum del que va ser la gala. Vaig a donar pas al vídeo i endavant en el vídeo. Moltes gràcies! Vaig a refrescar-me perquè... Vos preguntareu què faig jo així? Qui soc? Per què he cantat aquesta cançó? Així estic jo per a presentar-me. Jo soc Mira Baifer i estic així per a conduir aquesta gala, aquesta Mostra Internacional de Cinema Educatiu. Benvinguts als que esteu així, benvinguts als que esteu darrere de la pantalla. Seguim-nos per streaming internacional, Poca cosa. Sabeu quina cançó he cantat, no? La Vial d'un Carnaval, de Celia Cruz. Celia Cruz, per què Celia Cruz? Perquè Celia Cruz és una cubana i el Festival MICE es va fer a Cuba. El focus es va fer a Cuba. Tant de parlar de Cuba és que m'estan entrant unes ganes de ballar que azúcar! Don Abuelo Marinos, director de l'Institut Valencià de Cultura de l'EBC, com estàs? Jo soc actriu, vaig acabar la carrera fa 2 anys a l'Escola de l'Actor i vinc a donar-te el currículum. Jo te'l done, tu te'l revises... Que el fotocopie i el passe... No, si tinc més, tranquil. No volia ficar-te en un compromís. Val? O sigui, davant de la gent, no passa res. Tu, si vols, ahí està el meu número, si està el meu correu i tal. Si vols, em crides. Què t'anava a dir? Que qui no arrisca no guanya. No? I per acabar-ho d'adobar, així estem en homenatge de tancament d'una missa molt especial que molts no oblidaran, veritat. Però què s'ha fet? Allà vaig. Presentació i cartella, farem en complet 300 persones. Concert i ser missa del mestre Rafael Serrallet, seguit de nombrosos països. Guia didat que els ports feliços i vinga les carrers. Votació premis del públic, més de 20.000 visualitzacions. Sí, el mateix, tenim una paella rodada, Anem a continuar en les presentacions. Encara no cuenta. Que jo no sabia qui eres i gràcies al vídeo, mira, pues ja t'he ficat el ull. Vaig a donar-te una coseta. També me vas a donar el currículum. Del apartament diu que no has pagat encara i està disposat a demandar-te. Don't worry, be happy, don't worry, be happy. La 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 la. Vinga tots? Don't worry, la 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 la. La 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 la. Ara fem streaming? La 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 la. Vinga tots? Don't worry, la la. Vinga, que segur que ho esteu cantant. Be happy, la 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 la. Don't worry, be happy. 17 Premis MICE València 2020. Uns premis de la nostra terreta, més coneguts com el Che i el Nano. Y vos anime a que dejéis pasar el fred del verano, el fred de l'hivern i busquem el caloret faller i sin duda el caloret del foc i la flama. Perquè se'm vaig en les angoixes que m'ofeguen, no pensar que és frescat. Siguem ànimes lliures i celebrem la vida, cantem de pulmó aquesta cançó. Ajuda'm a cantar aquesta cançó.
fins així el vídeo d'avui, espero que vos hagi agradat. Si és així, li doneu un bon m'agrada, se subscriviu al meu canal de YouTube i li doneu a la campaneta per a que vos avise dels vídeos. I ens veiem al pròxim vídeo, bonicors. Vos maneu una abraçada enorme, passeu molt bona setmana i sobretot cuideu-se moltíssim. Adeu!